El dinar solidari organitzat per Cal Canalla ha aconseguit 500 euros per la tasca d'ajut als animals abandonats que realitza Rodamons de Rubí. Aquest diumenge, 4 d'octubre, el restaurant ha donat els beneficis d'un dinar vegetarià i vegà a una associació sense ànim de lucre que es nodreix fonamentalment de voluntaris. I és que Rodamons de Rubí compta amb socis, però sobretot amb persones que dediquen molt del seu temps lliure a la causa. L'entitat té una xarxa de cases d'acollida formada pels membres del col·lectiu, així com colònies de gats on n'hi ha fins a 500, però també tenen cura de gossos i altres animals més exòtics. Així ja tenen animals abandonats, però també els que pateixen situacions mèdiques complicades. Rodamons de Rubí os necessita, a todos. A todos, porque estamos muy cansados. Y el día que no estemos en este pueblo, no sé qué va a pasar. Porque hay muchos animales que necesitan nuestra ayuda. Enfermos, heridos. Nosotros no paramos, tenemos hipotecadas nuestras vidas. No tenemos vida personal, estamos muy cansados. Es necesario que todos los ciudadanos de este pueblo, o quienes lo deseen, evidentemente, se impliquen, que aporten ese grano de arena, que se hagan teaming de la asociación, que solamente es un euro al mes y se puede hacer a través de nuestro Facebook, que os hagáis socios. Podéis haceros socios en cualquiera de nuestros centros colaboradores, que también los podéis consultar en nuestro Facebook. Hay muchas formas de ayudar a los animales, pero por favor, estar ahí, que nosotros estamos muy cansados y es muy difícil sostener esta asociación. Y por otro lado, os animo a que vengáis a Cal Canalla, que han sido muy generosos con nosotros y con nuestra causa, y por una vez no hemos tenido que trabajar, y en este evento ellos lo han hecho todo y nos han deleitado con unos platos exquisitos que ha sido un gran placer comer aquí. Natàlia Pereira, responsable de Cal Canalla, també s'ha mostrat molt satisfeta de l'assistència al dinar benèfic, així com de les bones crítiques que els plats del menú vegetarià i vegà han despertat entre els comensals. Bueno, súper positivo, estamos muy contentos con todos que han venido porque demuestran su apoyo a la causa y estamos súper orgullosos y muy contentos de hacer esta comida benéfica. Esperamos seguir haciendo otras, a lo mejor apoyando también otras causas, ¿no? Y quién sabe en el futuro volver a ayudar a Rodamons. Y nada, el apoyo ha sido fantástico, estamos muy contentos. Son dos, ¿no, Alex? El restaurant està al carrer Cervantes, número 39, i fa una cuina d'autor i innovadora, amb productes locals com a base, però amb un punt transgressor i tècniques d'avantguarda. Entre les propostes del xef Àlex Pereira per al dinar solidari hi havia lasanya d'albergínia amb o sense parmesà, ou a baixa temperatura amb parmentier i oli de tòfona, arròs de remolatxa amb ricota o xips de verdures, pa de pessic, de gerds i hibisc, amb fruits vermells o els bunyols d'arròs amb tomàquet i alfàbrega. I és que en consonància amb el compromís amb la protecció animal, tots els plats eren vegetarians i també amb l'opció vegana, que significa que cap ingredient del menú té origen animal, com pot ser la llet, els ous o la mel. Natàlia i Àlex Pereira tenen animals adoptats i van descobrir la tasca de Rodamons de Rubí, que els va deixar molt impressionats. Per aquest motiu van pensar que organitzar aquest dinar era la millor manera que tenien de posar-hi el seu gra de sorra. La cita de diumenge va finalitzar amb l'entrega d'un tractament a la perruqueria Rodelas, també del carrer Cervantes, que es va sortejar entre els assistents. Si algú vol saber més de Rodamons de Rubí, pot trobar informació de la seva tasca, així com de les formes de col·laborar-hi a través del seu Facebook o del web www.rodamonsderubí.org.